Vale, Laura, aleshores tu el que has de fer és lo de que jo parli de la còlera en Vilamarxant i se li ha lo del Covid i ara Però vaig a parlar de la peste. Però això per al fals d'inici? Sí. Però tu no li hagués res, vull dir... No, però anem a veure, parli jo i passar lo del Covid. Però no s'escolta ningú, va ser totalment intrascendent, Màxim. Què passa, repel·lents? Com estem? Bé, avui portem un programa nou, és el tercer programa de la quarta temporada, he de dir que serà un rècord, crec que no en fem més de 5 capítols per temporada o 4 capítols. Aquesta temporada ho aconseguim, eh? Aquesta hem d'arribar fins als 7, per lo menos. I que Ricardo hi està a la meitat. Ricardo eixirà, en esta porta uno, no sé, igual, i en esta quasi no eixes tu. La veritat és que anem a gravar i anem superapurats de temps, perquè Freddy té 1000 històries, ha sigut tot una locura i no anem a fer res que no siga de veres. Hem gravat abans l'entrevista amb Esther, que és el que posarem ara només acabe això. Val, ja sé que trenca la màgia, però bé. Sí, has trencat la màgia, li has pegat un tir al cap a la màgia. Vale. Què ha passat en aquest mes en el món dels repel·lents? Bé, hem penjat un nou vídeo sobre el saus al Parc Natural de l'Albufera, que anirà amb Juan, i estiguem ahí gravant galls de canyar, flamencs, polles d'aigua, fotxes, colls verds, cors marins, garces... Va ser molt xulo, morets... Vas a dir-los tots? Crec que els he dit tots. Què? Bé, aquest vídeo el podeu trobar al canal de YouTube de Repel·lents. No el penjarem a iVoox perquè no té ningú sentit, la idea és veure parlar, no? Que jo he començat un podcast nou, ja que ningú va dir-ho, ho dic jo. He començat un podcast nou que es diu La Comoditat Valenciana amb Pere Álvaro, @PereAlvaro al Twitter, i el que fem és una mena de tertúlia setmanal d'actualitat en la qual anem convidant a persones externes al podcast, diguem. El primer va ser... Joan Tur. Anava a fer-ho jo perquè no parles tot el rato. Parla. El primer va ser Joan Tur, vale, que és un de Solano i Tur. El segon va ser Toni de l'Hostal. Toni de l'Hostal. I aquest tercer no ho puc revelar perquè sóc molt maniàtic i vaig a gravar ara, només acaba això, comencen allò. I en teoria està tot acordat, però jo per si cas... La factoria del podcast, és això. Produccions Valencianes. De fet, vaig a canviar el nom d'iVoox i serà Produccions Galls de Canyar. I bé, la qüestió és que, bueno, que si voleu escoltar es podeu subscriure al canal d'iVoox. Això ho pensem a iVoox, això és àudio. I que és un programa divertidet. Durant mitja hora fem, diguem, 4 tonteries sobre les 4 notícies d'actualitat i ja està, poc més. Així vaig tenir un enllaç. Sí? Sí, jo dic sempre això per donar-te més feina, això no te cagues. I després no apareixen moltes. Sí. Cabrón. Dir a més que estem a Twitter, a Facebook, a Instagram, tant repel·lents com La Comoditat Valenciana, que ens doneu a seguir, que se subscriviu al canal de YouTube, que estic fart de tindre 200 o 300 visites per vídeo i sols 100 subscrits, és algo que me va reventar el cor, o sea que per favor subscriviu-vos al canal de YouTube, per favor, subscriviu-vos també al canal d'iVoox. I feta tota aquesta promoció i anant ràpid perquè tenim molta pressa, ara va la entrevista amb Esther. Així que, edició, fes la màgia. I tira Freddy. Estàs escoltant Repel·lents, un programa que sempre fa unes investigacions ben documentades. Tal vegada és una cosa de ma casa, no sé si serà... És que ahí hi ha que dir coses, que ja lo de sibilina ja estava ahí un poc, esta paraula s'utilitza molt. I al final és les paraules que gasta Montiel, les que tu agafes, ¿sabes? No digues res que s'està ficant roja. Però és el teu criteri de selecció, de puresa, de Vilamarxant, i la multa és que és de Benaguasil. Molt bé, i així ja està Esther, així que Laura, és el teu torn de presentar a la companya. Primer la saludem. Hola, Esther. Hola. Bé, ella és Esther Climent-Gós i la tenim així per entrevistar-la pel seu llibre El Argilès i els misteris d'aigua, que va guanyar el Premi Tàndem en 2020
I està publicat per Tàndem, o sigui, el premi, ho he dit mal també, però ara ja no tallem, ho torno a dir i ja està. I això sí que eixirà. El Premi Cardesina de la Safor, publicat per Tàndem, per Bromera, ¿vale? I està així el llibret. ¿Vale? I si vols dir-nos un poc més sobre tu, Esther? Doncs això, escric. El llibre que tinc publicat és aquest, és l'únic que tinc publicat ara mateix, és de literatura juvenil, infantil, però també escric altres coses. Estic al Consell Editorial de la revista Gargots, participe des de fa més temps a banda de formar part del Consell, publicant relats, poesia, i fa poc, en l'última edició del Premi de Poesia Salvador Iborra, el certamen d'Art Jove, vaig ser una de les finalistes i bé, per exemple, amb un poemari de tanques, i este cap de setmana tenim diversos actes a Gandia celebrant la festa Marc, i això, faig relats, faig poesia, literatura infantil no pensava que em faria mai i així està i ahí vaig. Molt bé, un poc de tot. Però sobretot te tira més la poesia, no? Més que altra cosa. No, m'agrada més... Sempre tira més a la prosa, però és veritat perquè fa res estava revisant els meus tests i últimament estic escrivint més poesia, però sempre m'ha agradat més la prosa, sobretot els relats curts, que també al final són una forma moltes vegades de prosa poètica. Tant estic com ahí. Sempre hi ha molta poesia dins dels meus relats i intento que, per exemple, en les descripcions que puc fer a les novel·les, que també hi hagi aquest punt de poesia, com podria, no sé, en les novel·les japoneses, que són curtetes, que sempre que en les descripcions aprofitar i treure la part més poètica. Molt bé, a veure si d'ací poc podem llegir-ne més publicades per ahí. I este llibret també trauràs un trosset en Gargots, veritat? En el proper número. Sí, com que el proper número va dedicat a Úrsula K. Le Guin, que bé, és mare de la fantasia. Hi ha gent que la coneix més per la ciència-ficció, però també és una gran autora de fantasia. I sí que m'agradaria incloure algun fragment del llibre i, per descomptat, comptarà amb la teva superil·lustració de la dona d'aigua. De la dona d'aigua que parlarem també. Després Màxim vol preguntar-te algunes coses, perquè no havia sentit mai parlar de la dona d'aigua. Posarem la imatge per ací. Sí, el nostre tècnic... Per damunt, no sé. Sí, el tècnic la posarà. Vale? I bé, si vols comencem ja un poc més a fons dins del llibre. M'agradaria comentar primer, a veure què em dius, de les influències que pugues tindre de J.K. Rowling, no? De tot el món màgic, de l'Acadèmia de Màgia. Tampoc vull fer ningú spoiler del llibre, sobretot perquè és curtet, que se'l compren i que se'l llisquen. Però sí parlar d'aquest món que crees. I m'agradaria parlar d'això, de la influència de Rowling, però d'una manera positiva, no? Que està comportat amb molt bon gust i que fa que el llibre siga atractiu per a la joventut, perquè tots sabem l'èxit que ha tingut Harry Potter. M'agradaria saber com va vindre al cap, si és molt premeditat o com t'ho plantejares en un primer moment. A veure, premeditat, a veure, tampoc. Per descomptat, quan et poses a escriure una novel·la has de pensar-la, però la idea com a tal sí que va anar gestant-se dins del meu cap, perquè jo, com us he dit abans, no pensava mai que podria escriure literatura infantil. Sentia que em faltava imaginació, inclús, tot i que de menuda escrivia. Però va arribar un moment de la meva vida que bé, vaig acabar d'estudiar, vaig entrar al mercat laboral i com que me va sobrepassar un poc i vaig tornar a buscar la xiqueta que hi havia dins meu i així va ser com vaig trobar a Eli. Resulta que ella és la xiqueta que hi ha ahí dins. Que és un poc jo, també, pot ser. I bé,
o sigui, està molt... Destaca molt la influència de Rowling, però hi ha moltíssimes més que potser no són tan detectables, però que jo crec que com a pes tenen similar o molt pròxim. Per exemple, també les rondalles de valor, perquè jo de molt menuda no era una gran lectora. Escrivia més que llegir. Els meus contes, els meus còmics, però sí que llegia molt les rondalles de valor perquè a ma mare li agraden molt. I després també hi ha influència dels jocs de Nintendo, com pugui ser Zelda, els segells són molt del món de Zelda, l'haver els que estiga dividit en fragments, però sí, hi ha un gran pes de Rowling, sobretot perquè la idea va sorgir... Jo arribava en el tren del lloc on treballava i arribava a València, que és on visc ara, jo soc de Riba, però ara visc a València. I València era la ciutat que m'acollia. I no havia llegit Harry Potter fins l'any 2019 o 2020. Havia vist les pel·lis, però no els havia llegit. I m'acompanyava en el tren. Jo anava fins a Gandia en el tren i tornava quasi diversos dies a la setmana i me'ls vaig llegir tots al tren i València m'acollia i un dia vaig pensar, ostres, on seria, perquè jo penso les coses de vegades, on seria el Callejón Diagon a València? I se'm va ocórrer que podria ser la plaça Redona, perquè és com una placeta amagada que si no la coneixes no la trobes. I d'ahir, a poc vaig anar formant un món i era com també un tribut a València, a la ciutat que m'acollia, i a les coses bones d'ella i les coses que no es poden perdre. Molt bé, molt bé. També la quadrilleta d'amics, que són els protagonistes, a part d'Ellie, també s'identifica un poc amb els protagonistes de Harry Potter. Però, clar, tenim ahí un poc que en connecta amb el que has dit abans de la teua xiqueta, que, clar, ella és una xiqueta, ella és un personatge femení, perquè tu l'has feta femenina perquè t'identifiques amb ella. Això també està guai. Sí, a veure, també havia de ser una xiqueta, una dona, perquè és això, m'identifique amb ella. I a l'hora de recordar les relacions amb companys sempre ho he fet des del meu punt de vista. I després els personatges són influències d'amics, de cosins, i també així també es distància de la quadrilla típica de Rowling, però més que la quadrilla de Rowling, les quadrilles, les colles són típiques de la literatura infantil, però sí, també, per exemple, la directora, el que havies dit de l'escola de màgia, sí que està molt inspirat en JK i bé, també en la Caleguin. Una escola de màgia, però a València va ser així, on seria, on estaria, què donarien, m'ho vaig passar bomba fent la programació didàctica de l'escola, de l'Acadèmia Segell, què donarien, sempre intentant veure del folklore valencià i buscar un lloc que fora simbòlic i alhora majestuós, perquè, per exemple, quan penses en Hogwarts, penses s'ha gravat a Oxford i pots anar a visitar-ho i els grans salons, doncs jo vaig pensar, doncs a València també ho tenim. Tenim la llotja, no sé si t'hauràs adonat, Laura, que el vestíbul de Segell és una descripció de la llotja, de les columnes, en espiral, molt altes, la llum penjant del sostre, sobretot les columnes, sí. Ah, mira, doncs no. Mira. Jo tampoc. Ja et vaig dir que te diria jo també coses que no havies. Ai, com estava amagada baix terra. Tinc una pregunta. Clar, però... Ja. Clar, està ahí baix, però... Digues. Perdona, que t'he tallat dues vegades. Una pregunta així un poc més curiosa. Has dit que t'inspiraves en amics, cosins i demés per als altres personatges. Ha hagut algun amic cosí que has llegit el llibre i has dit ¿este y yo son pareguts o no ha arribat a aquest punt? Sí que la mare d'una amiga meua em va dir, ai, este personatge no sé qui em recorda, que era la seva filla, que és una amalgama de diverses amigues
I el meu cosí, en el qual està inspirant un personatge, crec que encara no ha llegit el llibre i ja sabreu qui és, per el que vos acabo de dir, així que ja sabreu quin personatge és. Així que, sorpresa, ja me contarà. Ja te dirà, ja. Continuem? Vale. A veure, també m'agradaria remarcar com agafes el passat, no? Tot el tema de la llegenda, el mite, la rondalla, no? Tota aquesta inspiració que dius tu també de Valor, d'Enric Valor, i ho portes a un present també d'una manera sense mal gust, sense que siga un refregit ni una cosa així folclòrica pastelosa, ni un tòpic, tipus el caloret de Rita, saps? Portar un poc a l'actualitat del folklore valencià, però amb molt bon gust. I jo crec que aconsegueixes fer com una resignificació i crear tota una mena de nous símbols actualitzant pues, tota aquesta part tan valenciana de les nostres llegendes, de les nostres rondalles. Però sense que quede així, sense que quede refregidet. Jo crec que això té que veure amb el teu estil, no? Que és molt fresquet, molt personal i que està molt lluny de fer una cosa pastelosa i avorrida. Tu què en penses? A veure, sí, també això és així perquè jo busque que la narració fluïsca. Per tant, al final ho adapte. També pots dir que m'he passat algunes coses per forro, però per a poder-ho adaptar a la novel·la. Però sí, el que buscava era que tinguera cabuda i també, aunque parega que no, perquè és fantasia al final, a mi m'agrada que tot i ser fantasia que tinga un sentit, una lògica, que puga estar més o menys explicat. Per això me vaig trencar molt el cap per a que si els fils, que si els fragments, ara està construït així baix, entren per aquí, ixen per allà, si veuen este pont, estan en esta situació. Jo tinc dibuixos amb l'escola sota la ciutat, amb les finestres que donen al llit del riu, i el mateix passa amb els personatges del folklore que s'adapten. La figura del saurí, com podia incloure la figura del saurí? Doncs també buscant un poc, de vegades, la reivindicació per la importància que té l'aigua, la importància que té l'horta. També el riu, que això ja en parlarem un poc més avant de l'entrevista, del riu. I sí, també la meva interpretació és com m'ha arribat a mi aquest imaginari, com l'he acceptat, com l'he gaudit i com el reinterprete i com l'adapte a una novel·la. Sí. Està molt bé perquè és això, que l'agafes i d'ahir fas tu la teva novel·la. No fas una novel·la a partir d'això. No sé si m'explique. Jo penso que té mèrit que tot el món que construïsses seria fàcil caure en explicar-ho d'una forma molt engorrosa o fastigosa i tu no ho fas. O sigui, vull dir, és com que integres bé tot això que està passant en la trama de la novel·la i això està guai. Sí, a favor de la novel·la, no a favor de... Fas descripcions de certes coses, però no són ni molt llargues, ni molt fastigoses, ni res. Entonces tot acaba tinguent és prou orgànic, prou natural, està molt guai. Sí, també perquè jo ho he pensat un poc, fer descripcions del que em crida a mi l'atenció, però també una manera de convidar a... Doncs si vols veure la plaça, jo et dic com és la plaça, què m'agrada d'allí, pots anar a buscar-la i veure què et fascina a tu d'aquesta plaça. Però després de fer... Sí, digues. No, o de fet m'agradaria molt fer alguna ruta o alguna cosa. Això està molt guai. Que si algú es motiva i la vol fer... De fet, ho vaig pensar. En Repel·lents vaig dir, podríem fer un vídeo de les espais que eixen en el... No t'ho vaig contar? Ho vaig pensar un dia. No. És que tinc tantes idees. Clar. No, però una de les idees que vaig dir, ostres, estarà bé fer-li l'entrevista
però en veritat també estaria guai fer un vídeo perquè, per exemple, no sé, l'escena quan pugen a les torres i veuen el riu, o jo què sé, o quan van als Ullals, o quan estan... Sí, és que això mola perquè fas com fas una geografia, no?, de la ciutat i del Parc Natural, no? La ciutat de València i el Parc Natural com a dos símbols importantíssims dels valencians, sobretot dels valencians de València. No sé si m'expliquen, no són ni de Castelló ni d'Alacant, des de València, així al centre. Aleshores, crees com aquesta ruta que fa que la gent, quan vaig allí, si ha llegit el llibre, tinga una altra visió de les coses. I a part, tota aquesta part amagada, l'acadèmia que la descriveixes d'aquesta manera tan majestuosa, sobretot la imatge que el provoca, que miren per la finestra, que veguen els blaus, els turqueses de l'aigua i que veguen els ponts des de baix, tot això no existeix i ho has creat tu, aquesta imatge. I que ells puguen caminar per ahí i imaginar-se que hi ha una València baix amagada, no? Que em sembla quasi com una metàfora de tot aquest patrimoni que tenim, tan real com màgic, que seria un poc l'altre món, que està separat per la roca, no?, segelladora, i que tu com que fas com un bagulet en el llibre i el guardes i fas com una aportació a la conservació de tot aquest patrimoni cultural al cap i a la fi. I això està molt, molt guai. I clar, al final, és que podria tindre forma de ruta. I a mesura que va la ruta van apareguent València, la València física, la València històrica dels edificis, la mitològica dels mites i la natural, de quan vas per els Ullals o l'Albufera, quan vas per les bicicletes, tot això, perquè tot això t'ho vas caminar tu per a... Jo ja ho tenia molt caminat, molt caminat, he recaminat i també he tirat el Google per fer-me les rutes. Doncs d'ací a ací, d'allà a allà, veure si és factible arribar en bicicleta. Jo no anava mai en bicicleta fins a la muntanyeta de Sants. Bueno, ja s'ha dit aquest tema i ja ha eixit. Mitja hora eren ràpids, eh? Sí, són ràpids. Home, van a tope. És que nosaltres sí que anem en bici per allí. Sí, és un rato. Tenen bones cames, Tenen bones cames. I havíem menjat un bon plat de paella. És que si no, no arriben. Clar, i després em tornen a València. Clar, tot això era complicat perquè jo sempre vull que tingui el sentit, que no siga, ai, doncs ara estan així i de sobte estan allà, no? Doncs aquesta escena, com a tal, passa en una vesprada, ha de passar. Ha de ser factible que passi. Totes aquestes coses me porten un poc tururú. Però s'intenta. I sí, m'agrada molt el que has dit de que era com una metàfora. Pot ser. O sigui, no ho havia vist així, però a la vegada sí, perquè t'he dit que intentava sempre la reivindicació, però soterrar-ho i que a la vegada siga gran. Tens raó, Laura. Jo diré, a més, que el tema dels Ullals a mi m'ha agradat molt perquè és una zona que jo crec que apenas se coneix. Perquè és com l'Albufera, van al centre de l'Albufera, van al Palmar, és una zona molt coneguda. També és que està prou descuidada, tampoc és que estiga ahí muntada. Bueno, últimament està prou millor, jo he dit. Sí, de fet, en el vídeo de les aus que van fer, estem allí gravant i de més, i està prou guai. És una zona on rarament i estranyament trobes algú, la qual cosa està bé. Està bé. De fet, el dia que estiguem gravant Juan i jo no n'hi havia ningú i això ens va permetre veure aus que no haurem vist a Benxent, segurament, perquè anàrem un poquet espies. I no vas veure ninguna dona d'aigua? No. I mira que n'hi ha tomes, però no n'hi ha. Galls de canyar sí que n'hi havia, però dones d'aigua no. Ja, si veig una allí ja... Però si també sí que està l'arbre d'on agafa la vareta de Sauri sí que està realment allí. Recordes que el vam veure? Sí. I totes aquestes coses tan guai. Aquests detalls són els que buscava, que fora factible, que fora un arbre que puga estar a l'Albufera i que de fet està, que pots anar a veure'l. I la caseta d'observació també m'ha agradat molt. A més, és un aixopluc que us eneix per a guarir-se de la pluja. Sí, que quan es fica a ploure s'amaguen allí. Sí que està, sí. És molt detallista, és que està tot de detallets. També que me va donar un poc de mal... Bueno, quan acaba... Bueno, no fent ningú spoiler.
en algun moment algú acaba en l'aigua. I jo he vist aquestes aigües i vaig dir, això me va donar un poc de mal cos, i que ahí no me tire jo. Però era... I se suposa que els ullals són aigua superneta, Sí, perquè home, brolla de però... baix de la... Se suposa que sí. Però és igual, me va donar... Però era important que es tocara l'aigua, perquè d'això és tot aigua, es parla molt de València també, del tema de l'aigua. El poder de l'aigua, la màgia de l'aigua, el seu poder sobre l'aigua, la dona d'aigua, el riu, aquest futur present que inventes, on el riu encara passa. Sí, és un present futur passat. Sí. També és això, un poc la mescla d'això, del que parlàvem abans, d'agafar tota València i crear una atmosfera on tot és possible, el passat, el present i el futur, tot ahí. I m'agrada molt això, perquè és això, és un acte de conscient o inconscient de reivindicació i de posar en valor una cultura que els valencians i les valencianes acostumem a menysprear i a tindre una desídia. La paraula està misinfot, que diem així, no sé com diuen altra gent. A Oliva, com li diuen al misinfot? Mesinfot, diuen alguns? No ho diguem. Però bàsicament el que no valorem el que tenim, ens dona igual, tant se val. Sí, que no, tant se val tot. Jo tinc una pregunta ja també un poquet així sense de tot això. Quan tu escrius el llibre i guanyes el premi de més, diuen, este llibre el recomanem per a 10 anys o és una cosa teua de l'editorial? Això com és? És més de l'editorial. A veure, un poc conjunt. Perquè jo dic que ho poden llegir xiquetes més menuts, ajudant-los, que els llegeixen els pares, fins i tot, i gent més gran. Per exemple, tots els meus amics, abans, llegiu-lo. Fins i tot descobrireu paraules que no sabeu, que no teniu al vostre vocabulari. La recomanada per a ser autònom, 10 anys, però 10 anys depèn. 10 anys valenciano parlant, un xiquet valenciano parlant de 9 anys et pot llegir perfectament i un xiquet d'11 anys que no sap llegir en valencià li pot costar. És una orientativa, però sí, està ben triada. Jo també el veig per a un primer d'ESO, És que 10 anys no és un primer d'ESO, és un sisè. Sí, jo he anat a instituts. Jo he anat a instituts, primers d'ESO molt bé, segons també, però també he anat a un col·le, a la meva escola, on vaig anar de menuda, i l'havien llegit xiques de 5è, de 6è, i aquests mateixos els l'havien llegit a xiques més menuts. I tots l'havien entès bé, amb l'ajuda dels mestres, fent grupets de lectura, i bé. Sí, és que jo crec que com els bons llibres infantils té diferents lectures depenent del grau d'informació que tu tingues, el grau d'accés. Perquè, clar, hi ha moltes coses que nosaltres podem llegir sobre València o hi ha la superreferència aquesta quasi de la Llotja que a mi ni se m'ha passat pel cap. Però vull dir, o la plaça Rodona on està, o els ullals, que això els crios no poden accedir tan fàcilment, no tenen encara en el seu imaginari. Això et pot tindre moltes lectures diferents. No sé si t'agradaria llegir un trosset. Bé, abans, disculpa, jo he de dir que és un llibre que audiència de Repel·lents podeu comprar-se i llegir-lo perquè realment està d'allò més bé. Vull dir, jo no soc molt de llegir literatura d'aquesta, però sempre he llegit alguna cosa i aquesta està guai, està divertit, està molt xulo, el recomanem. Vull dir, no fa falta que tinguis 10 anys, pots tindre 40. No, clar, home. Sobretot perquè 10 anys no se'n va escoltar ningú i volem que es faci rica i que el compren tots. Però, a lo millor estan pares de xiquets de 10 anys i xiquetes de 10 anys. Sí, sabem que tot el tema és que ho hem passat un poquet així a ràpid perquè donem per fet que tots saben que són les rondalles i que són els certs mitològics valencià, que és una dona d'aigua, que és el Butoni, però clar, per exemple, Màxim no sabia que era la dona d'aigua. I vull dir, quasi n'hi ha molts personatges d'estos que poden apropar-se. Que si te pareix, podries explicar-nos un poc d'on traus el tema de la dona d'aigua i per què l'escollixes com per a ser com del més important de tot? Vale. A veure, primer, ja que has fet promo, faré un poc de sinopsi, perquè nosaltres parlem
perquè ja el coneixem, però un poc per a posar-nos en situació. Clar. Elia Argilés és una xiqueta que viu a la ciutat de València i de sobte un dia descobrís que prové d'un llinatge ancestral, els quals acudixen a una acadèmia secreta que s'anomena SEGEC, que és l'Acadèmia Secreta de Nigmes, Guisats, Espantacriatures i Llegendes, i està sota la ciutat de València, baix de la plaça de la Reina, i allí aprendrà sobre tradició valenciana, els espantacriatures, les nostres llegendes i moltes altres coses, i hi haurà indrets de València que adquiriran un altre matís màgic. I ella anirà descobrint-ho i vivint aventures amb els seus nous amics que farà a l'acadèmia, i a poc anirà descobrint també coses d'ella, que té una connexió molt especial amb l'aigua, per això el títol del llibre, i a poc s'anirà desvelant més trama i hi haurà una part important que ve ja, que formarà part molt important la dona d'aigua, i bé, no vull dir res més, és un poc d'això, d'aventures, de créixer també i de descobrir, redefinir València. Molt bé. I, no sé, un fragment, te conté de la dona d'aigua. Una cosa, les dues coses. ja que estem en el tema promoció, el llibre està en totes les llibreries. Sí, pots demanar-lo a tots tus libros també, buscar-lo ahí en quina llibreria està, i també en qualsevol llibreria vas, el demanes i si no el tenen ja te'l poden dur. Molt bé, i ja si vols, per acabar, ens contes un poc el tema de la dona d'aigua i si ens vols llegir un fragment. Sí, vaig a buscar on tinc la història que jo vaig inventar de la dona d'aigua. O sigui, que tens una intrahistòria del llibre, no? O sigui, és a dir, que podries publicar un Silmarillion de tot això. També. No, però és que a este li agrada molt la dona d'aigua i la treballa prou. I una altra cosa que també, ja que estaves buscant, has pensat fer segona part o que continua? Sí que he pensat fer segona part i ja que estan fent obres a la plaça de la Reina, vull utilitzar-ho. Perquè a mi m'agrada això, anar canviant. Ara justet que l'entrada a l'Acadèmia CGI estava baix del pàrquing, van a llevar-me el pàrquing. Per tant, hauré de redefinir-ho tot, així que és el que estic fent, ho intente. La segona part, obres en l'acadèmia. Tal qual. La dona d'aigua m'agrada, no vos trobeu vosaltres, m'agrada molt. Laura ja sap que l'he treballat prou. De fet, abans d'escriure aquest llibre, uns quants anys abans, vaig fer un text sobre la dona d'aigua, la vaig titular La dona d'alga, a Gargots, perquè li dedicàvem el número a Carmelina Sánchez Cutillas i volíem fer un poc de tradició amb espantacriatures, i jo li vaig fer un conte per a la dona d'aigua. També m'agrada molt la cançó de la gossa de Dona d'aigua. Si voleu posar-la. Esperit rebel del vas. No sé, el tema drets el tindrem malament. Espera, que continuem cantant, la posem damunt i com està damunt de la cançó... És playback. No. Eixa, que de fet, en el llibre, quan Robert va preguntar-li al professor Vives, que diu, taradejava una cançó de Dolçaina, és eixa cançó, són referències. I bé, les dones d'aigua són això, tenen diversos noms, que ho dic així en el llibre, en la pàgina 65. Tenim que també es diuen encantades, de fet en la cançó de la gossa diuen molt l'encantada, són bruixes d'aigua també, fades d'aigua, les nimfes, bé. Això volia dir que és que la dona d'aigua no és només valenciana, que no és només valenciana, sí, arreu del món, de diferents formes, i jo també vaig provar a redefinir-la, perquè ara vos llegiré un fragment i vos diré, i a veure si endevineu quina part m'he inventat jo, per a sumar alguna cosa a la nostra dona d'aigua. Diu així: atents ací, escolteu, dones d'aigua, aparença, semihumana, hàbitat,
aigua. Categoria, criatura d'aigua. Subcategoria, ésser interaquàtic. Altres noms, encantades, bruixes d'aigua, fades d'aigua, nimfes. Descripció, éssers misteriosos d'aparença humana femenina, llargs cabells sempre banyats, pell del color de la lluna plena i bellesa extraordinària. Habiten indrets humits de la geografia valenciana, antigament també als territoris català i aragonès. Mostren preferència per les grutes amagades i els salts d'aigua muntanyosos, que comuniquen amb llacs subterranis i és més estrany trobar-les en aigua quieta, com la d'estanys o marjals. Viuen segles i moren aclarint-se amb el pas dels anys fins que es tornen part de l'aigua que habiten. Això és d'un llibre que lligen a la biblioteca de Setxell. Quina és la part que jo m'he inventat? La de la mort. Sí. Em va semblar poètic. És molt que xulo. anaren passant a formar part de l'aigua que havien habitat sempre. Sí, perquè si passem per compte que... O sigui, vull dir, si tenim en compte que no tenia ni idea de que existia aquest personatge... Però sí que el coneixes d'altres... Becker, per exemple, el té també. Sí. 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 Bueno, Màxim, és per a totes les edats el llibre. Clar, jo he descobert un munt de coses, ho dic en sèrio. Màxim és un iaio i ha descobert ara la dona d'aigua. Has vist? Merescut. Bé, doncs, ho deixem així. Moltíssimes gràcies, Esther. A vosaltres. Deixem molt, molt recomanat el teu llibre, Eli Argilés i els misteris d'aigua, que s'enfoque bé, ho intentem. Ja per la segona edició, que jo tinc així la segona. Ah, jo no. Però el meu està dedicat per l'autora. El teu està dedicat per l'autora? No. El meu no. Pots autodedicar-te, vull dir. Un beso. I damunt se mos queda pendent algun dia si tenim... Algun dia, en les rutes que fem de repel·lents, perquè ja estem fent la ruta d'Espardals, la ruta de... I la de Cullera. Bueno, pues la tercera ruta o la quarta... La ruta d'Eli. La ruta d'Eli. Moltíssimes gràcies, Esther. Ha estat un plaer. A vosaltres, un beso. Adéu. Adéu. Estàs escoltant Repel·lents, un podcast sobre cultura amb un gran domini de les llengües. Find the notion that asterisms are stable across time and culture is not convincing. Molt bé, i ara ja tornem amb Freddy i serà una tester, ha sigut una entrevista meravellosa, un gran llibre. No li puc preguntar res a Freddy perquè no ho ha vist. Millor persona. Però te recomanem el llibre, Freddy, està molt bé, la veritat. Sí, bueno, fora de càmera me'l vas estar recomanant, Clar, és de veres. Mira, per telèfon, vull dir, la setmana passada, ahir vam estar parlant també del llibre, vull dir que... Sí. Que bé que ha quedat, el xic este, s'ha quedat bé, fins i tot quan no està l'autora davant. Em va dir, ostres, que comenta certs llocs de València, és lectura juvenil, però està molt ben escrit, llegeix ràpid... Tu veus, és que sóc un màquina. Tu no has quedat tan bé en ella. Escolta. No queda bé en ella. Tu no has quedat tan bé com ell. No ho sé, perquè no he estat en la gravació. No ho sé. He de dir que tinc certa habilitat per a quedar mal en els escritors. I tu, i és que del Palmar a Suyals no n'hi ha mitja horeta, en bici. Vaig fer el mateix amb Martí Domínguez, te'n recordes? En la Fira del Llibre de València, que vaig dir, què tal el llibre? Perquè me l'havia llegit, havia vingut a Vilamarxant a presentar-lo i vaig dir, està bé, i me'n vaig anar. Prou bé. Quan he de dir que... I després dirà, no me venen escriptors al programa, He de dir que és el llibre de la Sega de Martí Domínguez, que és un llibre que està molt bé, però me va eixir un prou bé, per mi un prou bé és molt bé, i bueno, podem dir un prou, m'així de ben a dir, podem dir un prou bé, per què dir molt bé? Que Martí Domínguez és una persona que algun dia podríem parlar amb. No, jo crec que ja no. Molt bé, dit això, ja comencem en els temes. Jo venia a parlar d'un tema superdivertit, com heu escoltat en la introducció, que és la peste negra.
Aleshores, vaig intentar fer un breu resum general de què era la peste negra i ja me centraré un poquet en la situació del Regne de València, que la peste negra va produir certes coses tristes i un fet divertit dins de lo que cap. Val? Bé, què és la peste negra? La peste negra, igual que el còlera, vos recorde, aneu al directe de Vilamarxant on parla del còlera en Vilamarxant. La peste negra era una malaltia que estava causada per un bacteri, que no recorde el nom, que és un nom en llatí d'estos. Aquest bacteri estava als roedors, a les rates, però també en altres tipus de roedors com esquirols, anava a dir més, però només els noms en valencià. Ratolins. Sí. Aquesta malaltia... És que jo només en general més roedors. Com se diu marmota en valencià? Marmota? Sí. No ho sé. Heu guanyat més la O que qualsevol periodista de punt. S'ha de dir que aquesta malaltia passava dels roedors a les persones a través de les picades de puça i provocava, hi havia tres tipus de peste. La més coneguda, que és la de la peste negra, que és la que anem a parlar, que és l'epidèmia del 1348, 47, 48 i s'allarga en el temps, és la bubònica. Era una malaltia que començaves a trobar-te mal, vòmits, dolors de cap, febre, tos, i al final t'apareixien una espècie de bubons, d'ahir el nom, o sigui, el que feia era infectar-se i se concentrava la sang i el pus i demés en les glàndules limfàtiques, normalment baix de les aixelles o en la ingle, i això t'acabava matant o ho podies rebentar o mories. La peste bubònica tenia una esperança de vida, o sigui, un índex de mortalitat del 50 al 80%. Però, ja és prou trist, aquesta malaltia podia derivar en altres dues pestes, que és la peste pulmonar, que és quan t'afecta els pulmons. Quan t'afecta els pulmons, a més, hi ha un problema, que és el risc de contagi per via aèria. Si la infecció, o sigui, si la bactèria i la infecció me passa als pulmons a l'hora de tossir, puc fer que la gent s'infecti al meu voltant sense que li piquen les puces. I després estava la septicèmica, que afectava la sang, una altra variant que està pràcticament és 100% de mortalitat, igual que la pulmonar també és una mortalitat més alta que la bubònica. Bé, aquestes malalties no eren pròpies de l'edat mitjana, ja havien existit, sobretot en una gran plaga que se coneix la plaga de Justinià, que durant el regnat de Justinià va afectar a tot el món mediterrani, l'imperi bizantí, l'emperador més important de l'imperi bizantí, el contextualitza. Però aquesta va ser espectacular, en gran part, per un poc del context de l'època, l'auge del comerç, de les ciutats. Això explica que una plaga que s'havia desenvolupat en Xina arribava al Regne de València i a tota Europa, perquè hi ha un comerç molt intens. Sí, realment la plaga s'havia originat en Xina uns 13-14 anys abans i els mongols l'havien portat de Xina, perquè els mongols tenien un imperi que era tota Àsia i pràcticament ja estaven a les portes d'Europa i portaren la malaltia a través de les estepes des de Xina fins a Kaffa, que és una ciutat que està en el Mar Negre. Allí hi havia un... I un escriptor molt bo. No, això és Kafka. Perdó. Una cosa, Maxi. Dime. Sí, bueno, més enllà de que hi haurà algun d'aquestos malintencionats que dirà una altra vegada Xina, jolín, pandèmia i Xina. No, però és que ara ve el segundo girito i els italians. Vale, ostres, pues ara ja tenim quinto milenio casi. Però vull dir que... Increïble, ¿verdad? A la ciutat aquesta de Kaffa, que seria el que és el Mar Mort, va haver un setge de la ciutat estava en mans genoveses, si no recorde mal, o els genovesos estaven per el mig. I després de que els mongols no pogueren prendre la ciutat perquè s'estava afectant l'epidèmia, van tindre la grandíssima idea de fer una guerra bacteriològica, no? Carregar els morts en les catapultes i tirar-los dins de la ciutat. D'esta manera van infectar dins de la ciutat també. Hòstia, i mala folla. Sí, els mongols no anaven en tonteries, eh? Què va produir això? T'anava a preguntar, tu com a historiador, quanta, igual, bueno, suposo, igual si ho saps o no, ho estimes més o menys, quanta població tindria València en aquell moment? La ciutat de València? Unes poques desenes de milers. Estaríem parlant de, no sé, uns 40.000 persones, 40-50.000. I després se convertirà en la ciutat més important
de tota la península ibèrica, durant el segle XV és possiblement l'edat d'or de València, bueno, el segle d'or, de fet, És el segle d'or en la literatura, literari. i és fàcil que passara de les 60.000 persones. Val? Per aquesta època, uns 40.000 persones, tot molt aproximat. Què passava? A veure, estava tot molt més despoblat. En Europa és normal que calculem que uns 70 milions de persones viurien. Actualment viuran uns 600 milions. En la Unió Europea ja són 500. Bueno, ara en el Brexit i demés. És a dir, que n'hi hauria una vuitena part de la població actual en Europa, perquè ens feu una idea. Estava prou despoblada. La península ibèrica, de fet, tindria 5 milions de persones, no n'hi haurien més. Els genovesos se'n van vindre volien tornar a Itàlia i van tindre un problema de que ja s'havia conegut que havia hagut aquesta epidèmia i no es deixaren entrar en Gènova i aleshores van desembarcar per tots els ports del mar Mediterrani. Van desembarcar en Marsella, que va ser una de les principals afectades, i van desembarcar també en Barcelona. Això va ser ja l'expansió enorme. Així venen una sèrie de dubtes i és com una epidèmia que havia passat 13 anys en Xina d'una forma, diguem, tranquil·la, se va expandir d'una manera tan brutal i en qüestió de 4 anys va afectar tota Europa. Què va passar? I així hi ha diverses hipòtesis de que no sols era la peste bubònica, perquè la peste bubònica en teoria la pegen les puces, no les persones, de que s'haurà pogut donar peste pulmonar en certs moments i en certs llocs, de que anava acompanyada d'algun tipus de virus, com l'èbola o l'àntrax o alguna cosa que també estava ahí. Realment hi ha diverses... És sorprenent la gran expansió que va tindre, molt sorprenent, perquè va ser una expansió exponencial. En 4 anys tota Europa va afectar. Bé, a tot això hem de dir que quanta gent va matar? Doncs és difícil de saber, és molt difícil de saber. Possiblement estem parlant d'un 30%, 40%, els més catastròfics diuen que fins a un 50% de la població. Jo crec que se'n passen de llarg. Sí que és de veres que hi ha certes ciutats on sabem que sí pot afectar fins a un 50%, Marsella o altres ciutats en concret que sí que va morir més del 50%, però altres regions apenas foren afectades. És que també l'autòpsia que farien i no res, vull dir que molts casos dirien serà pesta. Igual que el registre. No, però això se sabia, vull dir, tenien una espècie de super... O sigui, tenies uns bubons, tenies unes taques negres enormes, se sabia enseguida que era pesta, i tampoc n'hi era molt evident. Sí, era molt evident. A veure, disculpeu, perquè... Però també a l'hora de comptar-los es tirarien a tots a la fossa i tampoc és... Bueno, jo què sé. Bueno, el Pere Cerimoniós en València arriba a afirmar que, bueno, un llibre bàsic, Història del País Valencià de Furió, així està tot. Pere Cerimoniós arriba a afirmar que se morien 300 persones al dia en la ciutat de València. Mare de Déu! És a dir, que no donaven coll els enterraos. A banda de... I com es desfeien dels cadàvers? Doncs el que feien era, pagaven molts diners a alguna gent que se dedicava a replegar els cadàvers perquè ningú volia fer-ho i fora havien fet forats enormes on els anaven apilant, tiraven una capa de cadàvers, tiraven un poc de terra, una altra capa de cadàvers i vamos sumando i així anar però això podria ser fatal per a l'aigua, les aigües subterrànies. Bueno, és el que n'hi ha, vull dir, tampoc podrien donar a més, no és com avui en dia que tenim una sèrie de... Home, si arriba a ser malària que va per l'aigua... No, això és el còlera. Còlera. La bactèria que va per l'aigua. Això volia dir, què he dit? Malària, la còlera... Bé, mira, ara que estem parlant de diverses epidèmies, s'ha de dir que si bé en població total el còlera no és l'única pandèmia que ha hagut de còlera, està la de Justinià, està aquesta que estem parlant, que és la pesta negra, la Black Death en anglès, però després trobem també en el segle XVII va haver una altra epidèmia que va afectar a Europa, també van haver diverses epidèmies en Amèrica i de fet a dia d'avui encara hi ha casos de pesta negra. No sé si n'hi ha des del 2015 uns 5.000 han hagut en el món o una cosa així. I de fet encara mor gent. Un 10% de la població que agafa pesta negra mor. O sigui, vull dir que no se trata tan fàcil. Si se pilla en el moment determinat i adequat, en antibiòtics te cures. Si no, ja l'has liat parda. És un problema greu, sobretot si és la que afecta la sang o la que afecta els pulmons.
Aleshores, què volia contar? Bueno, se mor aquesta població i de més, no afectaria tots igual. Per exemple, sabem que la península escandinava apenas va afectar, o va afectar molt menys, segurament perquè les puces al fer fred proliferaven molt. En canvi, en Europa, o en València, a portes de l'estiu, ja se podeu imaginar, en la humitat que va haver i tot, pues, va ser brutal. Hem de dir també que venia d'un gran auge, des del segle XI, XII havia crescut molt la població, els cultius anaven molt bé, havia sigut una època prou bona, i a partir del segle XIV va haver un xicot de canvi climàtic, el fred, va vindre fred, els terrenys nous que s'estaven cultivant no eren tan rentables i va començar a haver algunes primeres fams. És a dir, que quan entrà la peste no pillà el moment en el qual estava la gent millor. De fet, havien hagut diverses fams. Els problemes d'higiene també potenciaven. Evidentment, clar, el tema de la proliferació de rates i puces en les ciutats en aquesta època. No hem de pensar que a l'edat mitjana la gent vivia com a porcs. En alguns barris sí, però... En la ciutat, un poc. N'hi havia barris i barris, N'hi havia barris que eren prou més nets que altres, i inclús en clavegueram, en alguns barris i tot. Vull dir, no era un lloc on tu anaves caminant i te podia caure una merda en el cap. Però s'ho tiraven per la finestra. Ja, però que vull dir que no eren tan porcs com pensem que eren en l'edat mitjana. Vale. Encara així, evidentment, les condicions d'higiene i la proliferació de rates, puces i demés eren molt més grans. I de tot això, què va passar? Doncs, bueno, com va afectar? La primera cosa que se va fer... Disculpeu. No n'hi ha sols una epidèmia, no n'hi ha la del 1348, sinó que les epidèmies se van succeint durant diversos anys. Tenia així marcades, però van haver moltíssimes epidèmies. Cada 12-13 anys solia haver una epidèmia de pesta fins al segle XV, més o menys. Van haver diverses epidèmies. A poc a poc afectaven a menys gent, en part perquè estaven ja immunitzats, perquè, clar, la gent que havia sobreviscut tenia, doncs això, el seu cos havia desenvolupat les seues pròpies formes de poder combatre l'enfermetat, no? Anticossos. De fet, així tenim, per exemple, que en el 1362, en el 1374, el 1380, el 1383, 1395, aquesta diu que sols en la ciutat de València hi hagueren 12.000 morts, o sigui, una quarta part de la població, segurament. En el 1401, 1403 i fins a 27 vegades més durant el segle XV. És a dir, que al final va ser una cosa prou comuna que hi haguera una epidèmia de pesta. Molt bé, dit això, m'agradaria dir que no tot el món afectava igual, perquè, clar, evidentment, si tu havies menjat pitjor, t'afectava més que si menjaves millor. Els nobles, els reis pegaren a fugir, moltes vegades de les ciutats, abandonant les ciutats a la seva sort i refugiant-se en zones de camp, la qual cosa va ser molt important. De fet, la Germania, que enguany és el 500 aniversari de la Germania, que podríem parlar més algun dia, de la revolta de la Germania, està causada perquè part de les autoritats havien pegat a fugir perquè havia hagut una epidèmia de pesta. I els agermanats aprofiten un poquet aquesta eixida de la gent per a liar-la parda. Això se deu molt també en la sèrie esta de com li diuen a este director, el Luisma, La peste. Ah, sí. En Sevilla, no en València, però sí que es veu un poc la situació. Com seria? És de Movistar, aquesta sèrie. La peste, es diu La peste. Jo vull saber com li diuen a ell, que no me'n recorde. No sé què León. Paco León. També en la sèrie de los Medici, no sé si l'heu vist, està molt bé, la va fer a punt. En la sèrie de los Medici també arriba la peste a Florència i a Florència la va rebentar. A Florència segurament li va fer molt de mal l'epidèmia de pesta. Bueno, què passa? La gent que pensava que venia? Bueno, pues que havia arribat l'apocalipsis. De sobte la gent se trobava fatal i si en unes coses negres se moria, havia vingut l'apocalipsis i s'anem a morir. Hi havia algunes explicacions més raonables, altres més raonables. Hi ha un metge espanyol que deia, castellà, que deia que havia hagut un volcà en Itàlia i estava soltant coses de l'inframón, que eren dimonis i ens contagiaven. Possiblement un dels metges més
que més va investigar i de fet va tindre la pesta i la va sobreviure era Gai Cull de Jaliac, que era el metge personal del papa, que aleshores estava en Avinyó. El papa no la va agafar i va seguir allí. Aquest va investigar prou i bé, i se va poder curar a si mateixa. La possibilitat de curar-se era, si estaves ben alimentat i ben tratat i tot, doncs podies tindre una possibilitat de salvar-te i aquest home va tindre això. Suposo que estaria físicament com un bou. Tot això s'ha relacionat molt amb els pogroms. En el 1391, sobretot en la ciutat de València, se va atacar, bueno, en totes les ciutats, en la ciutat de València en concret també, se va atacar els barris dels jueus, moltes vegades responsabilitzant-los a ells de les epidèmies de pesta, perquè envenenaven els pous. Bueno, tonteries que moltes vegades era intentar racisme i motius econòmics. Pensem que els jueus eren els banquers de molts nobles i si entraven allí, rebentaven sa casa i podien pegar-li foc als deutes, doncs ja no tenien deutes. És a dir, que això se va donar. De fet, va ser el principi del final dels barris jueus. A la ciutat de València els jueus se n'anaren, van decidir abandonar la ciutat i a moltes altres ciutats també. També va haver un gran moviment de flatxelants, de gent que anava per ahí pegant-se en l'àtic per a fustigar-se per Déu i totes aquestes coses que Jesús havia sofrit. Bueno, va ser, imagineu-vos, s'ha mort, doncs això, un 40% de la població. Sí que és cert que, per exemple, si se n'anem i en això ja acabe, que ja m'estic allargant a muntó, no? Laura ha fet un badall i tot, Laura. Perdó. Ha badallat. Val, jo anava a dir que, Màxim, que en el segle XX igual, quan els nazis, vull dir també, jo vaig estar, sabeu, fa uns anys en Polònia i més enllà de tirar-li la culpa de segon quin tipus de malalties, que, en fi, justament per la seva religió se netejaven més, perquè els implica més la seva religió. De fet, en el tema de la pesta hi ha una de les coses que se diu que el principal valedor dels jueus va ser el rei de Polònia. Bueno, entre altres coses, se diu que si tenia un amant que era jueva, aleshores li feia prou cas a l'amant i de més. Bueno, Polònia va acollir molts dels jueus que s'anaven de tots els països d'Europa. Per això n'hi ha tants jueus en Polònia en el segle XX, no? N'hi havia. I en Polònia els casos de peste pareix que siguen menys. O sigui, és a dir que... És que més marranos de la mitjana eren els cristians. Bueno, no tots els... vull dir... No, però mira, els musulmans quantes voltes s'han de rentar cada volta que recen, no? Bueno, però és una blusa i si no, perquè s'aven els peus i les mans i ja està. Tampoc falta... I la cara. Però bueno, sí, ja se llevarien més que els cristians, sí. Els cristians era el diumenge. Era un dia a la setmana. I bé... No? No sé, tampoc soy jo teòloga, però... A tot això, una de les coses... Bueno, però a quanta gent va matar, no? I després, jo crec que s'exageren molt les xifres, principalment per els testimonis de la gent, que, clar, estaria acollonadíssima i contarien barbaritats. Està curiós perquè així Furió ens diu el que fa és analitzar els focs, és a dir, les cases que n'hi ha en cada ciutat abans i després de la pesta, no? I realment no n'hi ha un gran canvi de focs en ninguna ciutat. De fet, per exemple, a Morella havien pujat, a Xàtiva havia pujat, estem parlant de que comparava des abans de l'epidèmia de la peste a després. En tot cas, el que sí que observem, per exemple, a Xàtiva la població puja de 2.773 focs en 1.350 abans. No, després, disculpeu, és a dir, acaba pujant després de l'epidèmia de pesta. El que sí que trobem és que en el regne de València era un regne molt particular, perquè era un regne nou, que estava molt poc poblat, estem parlant de que vivien unes 200.000 persones, uns 200.000 musulmans i 1.000 cristians per aquesta època en el regne de València. Actualment vivim 5 milions de persones, vull dir que era un regne molt despoblat, que sí que va haver molta afectació, però que després, donant aquestes característiques, la població se va recuperar prou ràpidament i que realment on més va afectar, evidentment, sigui en ciutats on la població era molt alta. Dit això, i ara contaré l'anècdota curiosa, és que l'epidèmia de pesta va pillar el Pere Cerimoniós. Pere Cerimoniós, per mi, és el millor rei de la corona d'Aragó, Évar. Évar? A veure. Ostres, que mal m'ha eixit això. O Eva, però Évar...
Som d'interès. El Pere Cerimoniós per mi és el millor. I és, no sé per què a punt, no està fent una sèrie sobre Pere Cerimoniós. Pere Cerimoniós estava en el Palau Reial. El Palau Reial de València, per desgràcia, s'ha perdut. Estava en els jardins de Vivers. Se va destruir durant la guerra del francès perquè se pensava que quan Napoleó prenguera la ciutat posaria ahí l'artilleria. Aleshores, per a evitar-ho, perquè el palau està fora del recinte de la muralla, no? Però el Cerimoniós estava d'allí més tranquil i va haver una revolta, que és la revolta de la Unió, que estigui a punt de costar-li el coll. Però al principi va tindre una política molt autoritària i no convocava les Corts ni res. De fet, en 20 anys la va convocar 2 vegades i després la convocava cada 3 anys. Estant allí, el van assaltar, el Palau Reial, una sèrie de persones, li van obligar a firmar certes coses i li van ballar, li van fer ballar, el van ahí tindre segrestat de la cosa més divertida possible. Esa historia está graciosa. Algún día la podrías contar millor. Tenia així el fragment en el que ho conta Furió. Ah, sí? Vols que t'ho llisca? Un fet casual. La irrupció... disculpeu. Una gran crispació popular que esclataria el 6 d'abril quan unes 400 persones assaltaren el Palau Reial i obligaren al rei i a la reina a ballar amb ells el so de les cançons satíriques entonades pel barber Gonzalo de Roda. Era, per dir-ho així, la revenja primària i irreverent de les classes subalternes sotmeses sempre a la humiliació dels poderosos. Pues he xirat a partir d'ahí. No ho veig, on? Un fet casual. Un fet casual, la irrupció de la pesta negra en la ciutat de València, el maig de 1348, amb la seva contundent seqüela de morts, possibilitar pel temor dels dirigents unionistes a exposar-lo al contagi, l'alliberament del rei i, amb ell, l'inici del contraatac. És a dir, que alliberen el rei, perquè en la ciutat de València, segons Pérez, estaven morint 300 persones diàries. S'allibera el rei després farà un exèrcit. Això estan les cròniques d'ell, també, no? Sí. I al Gonzalo no sé, a un Gonzalo. No sé quin concret li fa beure or fundit, a un altre nuga el cavall el passeja fins que el mata. Vull dir, per el Cerimoniós, saps? Vull dir, se va vengar. O sigui, que este home va ser salvat per la pesta in extremis en la ciutat. I bé, jo havia pensat que si ja més avant podria parlar d'altres epidèmies de pesta. Hi ha una cosa que no he dit. Estem també ruta de la pesta? La ruta de la pesta. Una cosa que no he dit important, i és que si bé la pesta no ha sigut la malaltia o l'epidèmia que més persones ha matat, perquè no va ser. Estem parlant que en Europa mataria uns 20 i algo, en Àsia i tot uns 80 i pico milions de persones en el 1348, que és una locura, però, per exemple, la grip espanyola mataria més gent en Europa. Però, clar, si comparem a quanta població en nivell de percentatge mata, és a dir, la peste negra mata moltíssima més gent perquè en el segle XX a Espanya vivien 20 i pico milions de persones, no vivien 5. Ja havia hagut un auge demogràfic impressionant per tota Europa. L'epidèmia que més població va matar percentualment, és a dir, respecte a la població que n'hi havia, va ser, sens dubte, la peste negra, que va estar a punt d'abocar a la humanitat al seu final, per dir-ho d'alguna manera. I doncs bé, després d'aquest panorama tan interessant i halagador, Freddy, és el teu torn. Sí, només volia dir-te una cosa, Màxim, que d'imatge del programa, que sempre poses una imatge, no?, vinculada al programa, podries posar a Pere el Cerimoniós. Bueno, a Pere no, la imatge allí en Poblet, o què? Ens posem ahí... No sé si vaig fer foto del Pere Cerimoniós ahí, però Pere Cerimoniós va ser el que va muntar el tinglao. El tinglao, el panteó de Reis allí. I de fet, abans d'ell... Bueno, ho hauria de revisar. Entre altres. Ho hauria de revisar, però jo me penso que l'únic rei que n'hi ha abans d'ell és Jaume I. És l'únic que va recuperar i va ficar. Que un dels grans objectius de Pere el Cerimoniós era viure més que Jaume I, el seu avi. No sé si era avi o resavi, i no va aconseguir-ho. Se va morir com uns dies abans de complir 67 anys. Perquè Pere va viure 67 anys, crec que foren, i va regnar uns 40 i pico. Vull dir que després de Jaume I possiblement va ser el rei que més va regnar a la corona d'Aragó. Ho hauria de revisar, però segurament... Jaume I és una exageració. Sí, 63 anys crec que va ser rei. Des de 5. Des de 5. Allò que més desitges és el que més lluny està de tu. És psicoanàlisi bàsic.
Molt bé, i deixant aquestes històries ultramuntanes de la Corona d'Aragó, ja te toca a tu. Ja me toca a mi. Va, Bueno, ready. veniu preparats per a participar en la meva secció d'avui o no, Laura i Maxim? Sí, no badallaré. Ojo, Maxim, t'ha tirat un dardo indirecte. No. Jo no he badallat en la teva, has badallat tu en la meva. Sense voler. Ah. Sí, però bueno. Bé, jo en el dia d'avui voldria parlar-vos en la secció filosòfica, entre cometes, d'una problemàtica que, si bé en el fons ha estat sempre des del començament de la filosofia, depèn com se mire, podria estar ara una altra vegada més en boga, és a dir, fer-se ara un poc més evident. I aquesta no és altra que la qüestió de quin és el paper que ha de jugar la filosofia o els pensadors i les pensadores, el filòsof, filòsofa, dins del conjunt de la societat. Sobretot tenint en compte com està ara el món, no? Vull dir, quan no és una pandèmia, doncs és una guerra, i quan no és una guerra és una crisi migratòria o tota la vegada, no? Tenim pandèmia, crisi migratòria, econòmica, social, tot el que vulguem, no? Vull dir, tenim per demanar. I llavors, exacte, tenim per triar. I llavors, moltes vegades, dins del context una mica més particular, com és el meu, no?, de la filosofia, podria sorgir aquesta pregunta, però també fins i tot un poc en general. Per què en general? Perquè és cert que el món ha canviat moltíssim, però moltes vegades ha estat vist el filòsof, no?, barra filòsofa, com aquesta persona que ha de no donar receptes màgiques, però que de vegades està considerat com el savi, no?, com el savi del lloc, i llavors, bueno, pues se li ha d'escoltar més. Clar, aquest tipus de plantejament que jo faré en un marc teòric realment té moltes aristes. Aristes com què s'entén pròpiament per filosofia i, per tant, quin és el paper que hauria de jugar el filòsof. Vull dir, igual és una resposta que hem de fer abans. Llavors, jo quan me preparava això, dies abans, de fet, és un tema que jo fa temps que he estat a punt de tractar. És a dir, quan ja estava la pandèmia, diguem-ne, a tope, jo ja va ser un tema màxim que li vaig dir, igual faig això, i al final l'ha anat posposant. Vull dir que... Però... Al ritme que anem de gravar un programa, o sea, 4 programes a l'any, vull dir, és que ho poses per uno i no sé com. Se van posposant sense problema. Però llavors jo anava pensant, dic, ostres, me donen ganes de plantejar com el que faig un poc a les primeres classes de filosofia, en l'estil de primer de batxillerat. És a dir, fins i tot transmetre-vos un poc aquest tipus de preguntes. És a dir, vosaltres què enteneu per filosofia a dia d'avui? Coneixement. Filosofia significa recerca del saber, no? Bueno, coneixement, Màxim, jo què sé, també té coneixement, no sé, qualsevol saber. Però un coneixement holístic. No, Està fent referència a un altre programa, Com ho vende? Sí, quin programa? Laura? El d'abans havia dit jo imitat, no? Voleu que el torni a imitar? Ah, no. Jo sols dic que és com una... Perquè, què és la història, no? Pues la ciència o la disciplina o el coneixement sobre el passat i sobre com s'interpreta el passat i això. Què és la filosofia? Pues el coneixement en general. No, en general no, de les preguntes importants. De la història? No. Sí, de les coses transcendentals que van sempre en trobava la història. Sempre en trobava alumnat un poc d'aquesta índole de dir, ostres, doncs la reflexió, no? Aquest tipus de qüestions. L'amor a la saviesa, es diu moltes vegades, no? L'amor al saber, però clar, aquesta és una resposta, ho diu de fet, ara ho estic recordant, hi ha un text, crec que és un llibre de Gustavo Bueno, que és la filosofia, i ve a criticar un poc aquest tipus de resposta com l'amor a la saviesa, per allò de dir, ostres, en el fons és una resposta etimològica. Clar, i a més... Una mica d'hora! Sí. Sembla que estigui preparat el programa i estic jo improvisant i tu també, no? Que tenint en compte els retrats que tenim en la connexió ja ha sigut un logro, Sí. Seria una resposta etimològica, psicològica, i a més insuficient i probablement controvertida, perquè és el que deia jo, no?, abans a Màxim, escolta, que jo què sé, que qualsevol saber, el tecnològic, el pràctic, jo què sé, el que sigui, no?, un científic, pues, té coneixement al darrere i tal, no? De fet, ara després una de les aristes que voldria presentar va vinculada amb això, no? És a dir,
evidentment hi haurà una defensa aferrissada per part meva o per part de qui parli amb aquest termes de dir, ostres, que la filosofia estigui d'alguna manera present a la societat, però de vegades pensem que si no està als plans d'estudis, doncs ja s'aboca al desastre. I moltes vegades, al desastre vull dir a nivell educatiu, i moltes vegades no ha estat present i tot i així, doncs jo què sé, hi ha hagut metges, hi ha hagut bones persones, hi ha hagut... No sé si m'explique. És a dir, la reflexió, l'argumentació, la crítica, evidentment, les aflora, les participa, les produeix molt més, les practica molt més, però no desapareixen del tot. Aquesta és una arista que fins i tot un dia podria desenvolupar més. En qualsevol cas, jo els contestava moltes vegades, contestava, donava una possibilitat de resposta a l'alumnat que venia a dir això de que realment és un saber de segon grau, és a dir, pressuposa altres sabers de primer grau, sabers tècnics, sabers fins i tot matemàtics, biològics, etc., però que no és mera doxografia, no és simplement opinió, vaja. Però exacte, que s'ocupa, com deia Laura, d'una sèrie de problemes, ella ha dit transcendentals, nosaltres podríem dir fins i tot metodològics o metaproblemes, és a dir, problemes que en el fons tenen una molt difícil dissolució, per dir d'alguna manera, i que pròpiament no treballen altres disciplines, o sigui, no els treballen de la mateixa manera, no? Van a preguntes radicals, com el què és, és a dir, van a la pregunta més radical, vaja. En qualsevol cas, estaríem d'acord, suposo, els tres, que sí que considerem que sigui un saber evidentment important. No sé quina possibilitat en termes actuals li veuríeu a la figura del filòsof, que també seria una pregunta que el podria fer ara mateix a l'alumnat. És a dir, no penseu en Salvador Illa, que havia estudiat filosofia. Jo estic preguntant, no sé, què penseu que podria fer? Un podcast. Un podcast, vale. Me recorda molt, salvant les distàncies, o no, perquè igual tampoc cal salvar-les tant, a la figura de l'artista i la funció de l'art, vull dir que al final també està relacionat. Ja, possiblement l'artista fa alguna cosa més tangible, no? Més palpable, visible que el filòsof. O no, és que no sé, perquè també pot ser un art conceptual o un art efímer i potser la filosofia sí que es queda en l'obra literària. L'art conceptual no és art. Clar, però Màxim i jo, quan estàvem dient això de material, que ho ha dit Màxim, però jo ho he pensat també, igual estem pensant en això, no? En quan s'incipa... Bueno, això ho saps tu millor, Laura, però quan la burgesia és més incipient i llavors l'art passa a estar produït a partir d'un quadre i dius, vaig a vendre la mercaderia i així el tinc d'una manera concreta, però no té per què ser només aquest tipus de l'art, clar. Clar. Sí, com a acumulació d'una sèrie de béns materials i tal. Bueno, en qualsevol cas, també... Jo recordo, si això vos aporta alguna cosa, a mi me va xocar prou, crec que està molt relacionat. El meu professor de pintura de primer de carrera ens ensenyava, ens volia obrir un poc això que era l'art més enllà de fer una obra en una perfecció tècnica, no? Quin és el valor més transcendental, també, per això m'agrada relacionar-ho amb la filosofia en este punt. Més enllà de dibuixar bé o pintar bé o fer una obra del que siga. I es va treure una pedra de la butxaca i va dir, mira, jo aquesta pedra la porto en la butxaca durant no sé quant de temps. I sempre l'estic fent així. I al final en aquesta pedra s'ha quedat gravat la meva empremta i el forat que li he fet. Això qui em pot dir que no és també una obra d'art? Aquesta materialització del meu treball i diguem, el procés diari, quotidià i la creació pròpia de l'artista, per què no pot ser això art? Vull dir que al final també és el mateix, o ja anem a Duchamp i tot el tema de... Però això jo penso que el tema de l'art podríem definir-lo com tot el que la societat entén que és art o que un col·lectiu o que una persona entén que és art, és art. Doncs el mateix en la filosofia, vull dir, al final també t'acoten... Sí, clar, i acabem acceptant les frases de Paulo Coelho en el Facebook, no me jodas. No, però això vull dir que al final, si te desligues del sistema capitalista, pues si tens més... Si tu puedes, lo intentas y lo consigues. Però al final, igual que la filosofia, si te desligues del sistema capitalista i d'acotar les coses, trobem que més que respostes, el que tenim són preguntes. Però clar, al sistema capitalista li valen les respostes que són les que es poden vendre.
Mentre Però que... ja no és... Sí, jo no només diria això, ja que se'ns està anant un poc la qüestió per aquí. Vull dir que tant a l'art com a la literatura, com a la història, com a la filosofia, a tots nosaltres, per exemple, les nostres matèries correlatives, realment és un poc el fet de la postmodernitat, com s'ha dissolgut aquest tipus de pregunta. Abans era el què, per exemple, i ara no està enfocat en això. Ha canviat l'art, ha canviat la història, ha canviat, vull dir, el relativisme, per exemple, que sembla inherent, no? Aquest tipus de qüestió. En qualsevol cas, bueno, si voleu afegir alguna cosa m'ho dieu, però jo volia dir que crec que un dels problemes principals a l'hora de tractar de vincular una qüestió ara d'una manera més directa a l'hora de la participació de la possible participació de la filosofia de manera directa és precisament un problema que ve derivat ja des de la Grècia antiga, val? I és el que tractaré de posar un poc en evidència. I és aquesta divisió que s'ha fet dins del saber del qual se suposa que forma part, que això també podria ser un debat, si sóc historiador de la filosofia o filòsof, per cert. És que està ple d'aristes, però bueno. Llavors seria un poc entre la divisió que es va fer en seguida, pràcticament entre filosofia, filosofia, diguem-ne, teòrica o teorètica i filosofia pràctica. És a dir, filosofia contemplativa o filosofia activa, no? La filosofia que està la persona en una torre, per dir d'alguna manera, o qui està al carrer tractant de canviar el món, no? En termes d'ètica, de política, per exemple, i l'altre en termes més de, jo què sé, de metafísica, d'epistemologia, a partir del segle XVII, sobretot, del segle XVII, etc. Vaja. Llavors, jo crec que és una de les grans contrarietats que tenim com a saber, és a dir, relatives a la didàctica de la filosofia, i que normalment es va perpetuant en els ensenyaments medis, dels quals, diguem-ne, formaria part, i en els ensenyaments superiors. I des d'això, doncs, bueno, s'acaba presentant com figures antagòniques, és a dir, o una cosa o l'altra, i sembla molt difícil fer les dues alhora, no? És a dir, de fet, ara, si algú me digués a mi, no? Jo que sé, rotllo un alumne, per exemple, no? O algun altre professor de filosofia, bueno, i tu què fas per a aquest tipus de cosa, no? Pues la guerra, o quina és la participació de la filosofia davant de la pandèmia, coses així. La pregunta, en el fons, jo crec que denota un caràcter teòric davant de, vale, tu reflexiones, però i de manera pràctica, no? No sé si m'explique. Llavors torna a posar de manifest aquesta visió contemplativa o aquesta visió, diguem-ne, pràctica, vaja. Llavors, tenim l'opció, com deia Màxim, no? Pues que sigui més insistentment activa, és el podcast, o Màxim, que està ja a Twitter allà a tope, no? Moltes vegades, o el lloc aquest, diguem-ne, de que sigui un poc més de dalt de la torre, diguem-ne, no? Un poc des d'aquesta visió. Jo vull posar un exemple de cadascuna per situar-nos un poc millor. En relació al primer sentit, de vegades es parlaria que és el sentit clàssic o tradicional, el sentit aquest de la torre que ja us deia. Fins i tot, jo crec que té la capacitat com ser un poc des d'aixecar la vista i llavors donar una raó o donar compte del que ha succeït des d'una situació, diguem-ne, privilegiada. Això, sense voler entrar en massa qüestions filosòfiques, perquè la major part de persones que ens escolten tampoc són pròpiament de filosofia, jo crec que pot tenir el seu màxim, el seu punt més àlgid en la figura de Hegel, quan en la fenomenologia de l'esperit, entre altres obres, diguem-ne, situa la filosofia pràcticament com amb una frase que és allò del búho de Minerva, del mussol de Minerva, suposo que serà en valencià, vaja. La metàfora aquesta hegeliana, no? De dir, ostres, és la filosofia la veu predilecta, la veu privilegiada, després de totes les anteriors figures de l'esperit, la que des d'aquí té un accés privilegiat a la veritat. És a dir, des d'ahir és molt difícil, diguem-ne, que la veu tremole o que la veu, diguem-ne, pugui equivocar-se. Fins i tot hi ha figures de l'esperit que són abans, que són, per exemple, l'art o la religió. Aquí ja són una més de sentiment o, vaja, no són exactament equiparables a la filosofia. Diguem-ne que és l'idealisme alemà en tota la seva essència, no? Encara que no coneixem massa de l'idealisme alemà en termes de filosofia, sí que coneixereu en termes d'història, o sigui que llavors és aquesta visió forta de dir, no? Pues això és l'amo, l'amo i senyor. En canvi, com a opció, diguem-ne, contrària, en el sentit que no m'agradaria que quedi la visió de que una és totalment oposada a l'altra o no sé com dir, però com a una filosofia típica de la praxis, de la pràctica, podríem denominar les filosofies marxistes, no? Les filosofies, per exemple, pròpies de Marx. Marx, diguem-ne, que de fet és
una de les possibles eixides de la filosofia hegeliana, és a dir, altra, per exemple, podria ser Nietzsche o altra Kierkegaard, i justament és molt interessant com ningú ja és profe pròpiament de filosofia, perquè precisament, com us deia, pràcticament considera que tanca la filosofia amb el seu punt de vista. Però bueno, hi ha una tesi, que això us sonarà segurament, la tesi número 11 de Feuerbach, que resumeix amb prou encert per al que estem aquí parlant, allò de, diguem-ne, de que els filòsofs, diguem-ne, fins ara, doncs, s'han encarregat d'interpretar el món, ve a dir, i ara el que es tracta és de transformar-lo. És una de les tesis més famoses de la història dins del món de la filosofia. Llavors, fins ara s'ha interpretat molt la realitat, tot el que tu vulguis, però a partir d'ara s'ha de destacar el paper transformador. Aquí fins i tot hi ha moltes persones que veuran d'aquesta font com per fins i tot tractar de canviar el món. Pensem, per exemple, el maig del 68, el món universitari, les revolucions, ahir, per exemple, Sartre està al darrere, Jean-Paul Sartre, vull dir, agafant aquest tipus d'idea, jo què sé, no sé, vull dir, podríem trobar molts casos. De fet, depèn com se miri, no serien els únics casos. Jo què sé, a l'alumnat en seguida els hi donen compte en els instituts de Sòcrates, com està allà en l'Àgora, tractant, diguem-ne, de proporcionar una educació que no és només moral, és també política, o els sofistes, o Plató viatja a Siracusa a tractar de fer una sèrie fins i tot de projectes polítics que no li acaben sortint del tot bé. Jo què sé, vull dir, trobaríem molts casos. El propi Hegel, certs escrits sobre la qüestió, sobre Napoleó, que abans, per cert, Màxim l'ha anomenat, o no sé, certs plantejaments revolucionaris de Fichte. Vull dir, moltes vegades és cert que els filòsofs han intentat de debò, de manera activa, canviar l'organització social i política. Tot això també té un paral·lelisme directe en l'art, tal qual. L'art activista i l'art de simplement interpretar la realitat i ja està. I el mateix qüestionament que estàs dient tu i el mateix pensar de si realment són oposats o no, igual no són oposats, cada un té una seva funció. La veritat és que me pareix que va prou de la mà. Clar, però fixa't quan tracte algun exemple com... Ara voldria un poc endinsar-me ahí. Quan tracta algun exemple com Hegel, que és dels filòsofs per mi més difícils de comprendre la història de la filosofia, tot i que aquí l'estic fent d'una manera molt simple, o Plató, doncs precisament es poden contemplar des dels dos punts de vista. És a dir, Plató, per exemple, és el típic filòsof fort de la Grècia antiga, de la Grècia clàssica, com Aristòtil, no? Que ens serviria per mostrar aquesta situació antagònica entre filosofia pràctica i filosofia teòrica. És a dir, com per exemple és més important la filosofia, diguem-ne, contemplativa que no l'activa. De fet, l'activa, per això que tu em deies, seria la pròpia de la sensibilitat, la pròpia dels sentits, i per tant seria la pròpia del món sensible o món de les apariències. I en canvi, la contemplativa, la filosofia bona, la teòrica, la que t'allunya de la realitat, no? És precisament la del món de les idees, la del món intel·ligible. De fet, de vegades diem, vaig a pensar i per concentrar-te tanques els ulls. És a dir, no vols sentir el món ordinari, el món que tens enfront, per de debò posar-te a pensar, o la meditació, o què sé jo. Vull dir que encara ens queda aquest tipus de qüestió, vaja. La retirada del món comú, o no sé com dir. Però a la vegada Plató ens serveix per també... O sigui, Plató realment és un pensador d'índole política moltes vegades. No només la República, que segur que vosaltres, encara que no sigueu de filosofia, us va tocar llegir parts al batxillerat, les lleis, el polític, vull dir, té molts llibres, no? Vinculats a això. El propi títol de l'obra La República, tot i que és un llibre que en el fons és una metàfora educativa, no és només un llibre de política, però vull dir, és un llibre que se sap que té molts posicionaments de manera directes o actius. És a dir, que no és una filosofia purament d'escriptura. Diguem-ne que té un model a seguir per així. Una altra cosa és que et porta a termini o no. O Hobbes, que m'ha d'anomenar. Justifica un model de govern concret. Exacte. O Hegel l'he posat com a exemple, diguem-ne, d'aquesta visió perifèrica de la filosofia, de dir, ostres, aquí ve, aquí ja tinc una visió determinada i, en canvi, el que us deia, també podria ser un exemple d'aquest gir, per dir d'alguna manera, amb la seva visió del
Napoleó, és que volia dir napoleonisme, no? Serà, sí, napoleonisme. Difícil la paraula. Bueno, un poc aquesta qüestió. O en Kant també, que no he parlat i és un autor que donaria molt per situar filosofia teòrica i pràctica. De fet, Kant, sí, Immanuel Kant, pràcticament es vincula a crítica de la raó pura, crítica de la raó pràctica, amb aquest tipus de sentits. De fet, hi ha una cosa de Kant que és molt interessant i de seguida acabo, per vincular-lo amb la meva conclusió, que és allò de la filosofia mundana i filosofia acadèmica, que és un poc una altra manera de dibuixar la mateixa qüestió. Què passa? Que de vegades igual el problema és que acabem vinculant filosofia mundana, aquesta visió no experta de la filosofia com filosofia vulgar, i no és exactament igual. És a dir, nosaltres també fem servir aquest tipus de filosofia mundana, encara que no siguis un expert en filosofia, i hi ha persones que igual la vinculen amb certa tendència d'allò que fem amb filosofia de bar. No sé si m'estic explicant. És a dir, és molt difícil no fer filosofia en la vida, no? Sí, però jo crec que també ha de veure com està muntat el sistema de l'acadèmia arreu del món. L'acadèmia com a institució general, no sols una universitat, no, sinó l'acadèmia, el saber, que és molt elitista. Aleshores, sempre està com per damunt de realment el que passa en la societat. I des de la recerca sí que estan apostant, sobretot en ciències socials, o que jo és el que conec, bàsicament, altres tipus de recerca i d'apropar-se a la veritat, realment xafant el lloc i parlar directament amb la gent, treure coneixement a partir d'un contacte directe amb el que passa i amb la gent que està en el lloc, no mirar-ho des de dalt. I això, clar, és el que tu dius, que es pot confondre en no aprofundir d'una manera adequada en el tema i no. Sí. No és una cosa vulgar, simplement és una investigació, fan investigacions in situ i s'intenta trencar això. L'acadèmia està així i així està la gent, i així està l'activisme, i així està tot el que és del poble, i després així està el coneixement i el món intel·lectual. I això s'hauria de... De fet, ja ho sabeu, quan va estar aquest tema en discussió a l'hora de dir, ostres, l'educació ha de ser pública i gratuïta per tothom o no, aquestes qüestions que fins i tot ja es plantejaven en època il·lustrada, no? I hi havia molts filòsofs que estaven en contra, que era un saber elitista i punt, no? Vull dir, jo tinc els meus esclaus i mira, haver tenido suerte en la vida, jo que sé què vull, no? No sé com dir-te, vaja. Sí, bueno, el pensament il·lustrat liberal no és un pensament democràtic, ni, vull dir, no? És un pensament elitista, és la justificació de la burgesia... Això continua a les aules tots els dies. Sí, però en aquell moment era encara més... Vull dir, abans en l'anterior comentari també t'anava a dir que jo crec que has desguixat una possible qüestió contextual a les qüestions que estiguem treballant i també és cert, no? És a dir, la visió que ara tenim del filòsof, encara que la preguntes a l'aula i de vegades és un poc platònica, no? Vull dir, quina és la imatge del filòsof? I amb barba, no sé què, el cabell blanc. Vull dir, no ha complert cap dels requisits. O sigui... Com a molt quan diuen Plató és que eres amples, però bueno, ni això, vull dir, en general. Però bueno, en qualsevol cas, és un poc contextual a l'època, o sigui, aquesta visió que diu Plató, que després la va un poc matitzant i de vegades està canviant, que en les lleis ja, per exemple, ja no situa directament la seva última obra, de les últimes obres d'ella, no situa exactament al filòsof rei com el que demana. Però aquesta visió de, ostres, que aquest no es corromprà fàcilment, que ha arribat al món de les idees, ara no tenim aquesta visió del filòsof com el tio més savi o la noia més sàvia del món, o no té per què. És a dir, no és que estiguin minusvalorats, però no és igual. O sigui, la filosofia d'avui ja no es considera la mare de les ciències, per dir-ho amb una frase tan típica. No. Claro. És que estem en un sistema molt pragmàtic. Sí. Bueno, i només per acabar... Digues, Màxim. No, digues. Només per acabar, perquè si no sembla que no he donat cap tipus de pinzellada en relació a les preguntes aquestes importants que estaven vinculades a l'inici, diguem-ne, de quina funció ha de tenir.
depèn com se miri, jo estic d'acord i així agafa una idea que ara he comentat i que evidentment no la tinc evidentment així de manera directa contestada, que és allò del pragmatisme que m'estàveu dient ara, no? Ostres, vivim en un món pragmàtic i tal, en el mal sentit de la paraula. Sí. Clar, però fins i tot a dia d'avui, a pesar de ser aquest món, ningú posaria en dubte de que la racionalitat, és a dir, la racionalitat comunicativa és una eina necessària. És evident que no és pròpia del sector, ja no filosòfic, sinó de les ciències socials. Mal faríem en pensar que això és rotllo el meu fill i punt. ¿Vale? Però hem d'assumir que és fàcil que fins i tot per mateixos processos de racionalitat puguem ser abolits. És a dir, pugui ser abolida la racionalitat comunicativa. Fins i tot per mitjans que suposadament són racionals. Per argumentació que suposadament és racional. Llavors, amb aquest tipus de figura i tenint en compte que la filosofia, insisteix, no és ni serà una altra vegada la mare de totes les ciències, com a mínim si és un saber que et permet veure i ser, diguem-ne, conscient de manera contínua la necessitat d'incrementar aquesta pròpia racionalitat comunicativa. No sé si m'estic explicant. Sí. És a dir, no sé, com a mínim el fet d'estar en alerta, que la filosofia sigui la guàrdia de la raó, de la guàrdia de la racionalitat, que no és l'única, però que és la més destinada a fer això. Estigui d'una manera més present o menys en el pla d'estudis. O sigui, jo, per exemple, quan discutisc amb algú, o sigui, no és per tornar al tema de Màxim, però jo en Twitter, clar, el cabell ja no se'n cauria, però vull dir, si comença a escriure de manera contínua tothom i de més, a mi em puja més l'atenció, però que és una cosa que, evidentment, o sigui, jo moltes vegades li he celebrat a Màxim i dic, molt bé, t'estàs clavant en aquell problema, pensa com tu, però no això. Que jo tampoc m'he clavat tant, vull dir... Bueno, però ja m'entens, per posar un exemple, vaja. Però és que moltes vegades jo crec que és pràcticament impossible, que no dic que tu, jo crec que no ho fas amb aquest tipus de sentit ni molt menys, és pràcticament impossible convèncer a d'algú d'una cosa que bueno, convèncer a d'algú, ho he de deixar ahí fins i tot. Sí, sí. Com a mínim vull tenir dret a no tenir la raó. Sí, bueno... És a dir, aquí el que fan és reconèixer el teu posicionament. Només amb això jo ja em dono per satisfet, diguem-ne. Això està relacionat moltes vegades, bueno, diversos estudis ho demostren, que les persones que més coneixen sobre cert coneixement més estan disposades a canviar d'opinió o de parèixer sobre aquest coneixement. És a dir, jo puc saber molta, jo què sé, no tinc idea de l'edat mitjana ni de la pesta, però bueno, sé prou i de sobte una persona em conta has pensat això, mira, si tienes moltes proves, ho llegís i dic, joder, però sí, això està en l'origen de la filosofia, això està en Sòcrates. El només sé que no sé res. El savi de realitat se n'adona de la magnitud del món en el que viu i de tot el que li falta per conèixer, mentre que l'ignorant pensa que sap molt perquè no és capaç de veure la magnitud real del coneixement. És a dir, que el que no sap... Perdona, Freddy. No, digues. Que el que no sap o el que desconeix molt és el que és més difícil de convèncer. I fa molta gala d'aquesta ignorància, perquè no és conscient. I és Umberto Eco, no?, que deia aquesta frase de no la vaig a dir literal perquè no me la sé. Vull dir, no és com el només sé que no sé res, que ha passat en la història que ja sap tot. Sòcrates és allò d'Umberto Eco que deia, diguem-ne, que la qüestió és que abans en els bars doncs se li callava a algun imbècil que digués una barbaritat i ara, en canvi, a les xarxes socials queda per tota la vida escrit això. Bueno, però les xarxes socials són els mateixos imbècils que estan en els bars. Ja l'entens, però bueno, ja. No sé, eren només uns apunts, però realment hi ha tantes aristes en aquest problema que realment, igual que l'últim dia també podríem parlar de moltes petites coses, doncs aquí un poc igual, és a dir, podríem obrir moltes vies, vaja. Home, és que preguntar què és la filosofia i si té realment una funció avui en dia no és un tema com per a 40 temporades de 2 capítols de 20 o de 20. Jo diré que... No parlar de Kant, no parlar de Rorty amb Habermas, que tenen una disputa xula, un americà, l'altre en canvi europeu, les guerres mundials, digues. T'havia dit 20 minutets i jo no sé el temps que portem. Ja. Bueno. No, però lo de Habermas ho pots portar per a un pròxim dia. Sí, això s'anava a dir. Sí, i tant. Fem segona part. Clar, fem una segona part de lo teu i la pròxima, no sé. Perquè enguany farem enguany feminismes o què?
perquè realment hauríem haver-lo fet ara, he pensat. Però bueno, escolta, ara sí, deu fer. Bueno, sempre és... A veure... És que anem a veure, jo vaig a ser-vos sincers, a mi me pareix molt important fer un programa de feminismes, però la dinàmica que portava Repelents era 2 programes, feminismes, i s'acabava la temporada. Però és que vull dir, no vaig a tornar a contar la història del feminisme, ja van eixint temes i ja està, vull dir... Molt bé, doncs si això, Freddy, si no volies afegir ninguna cosa més, ho deixem així, que se m'ha anat un munt de temps, i ens va quedar un programa llarguíssim. Què va? No te preocupes, Màxim. Calla lo de la pesta. Cabrons. Doncs bé, gràcies, Freddy, per participar, que avui te venia un poc com el cul, i de fet crec que t'hem fotut un poc a la vesprada, però bueno. I jo? I Laura per estar així també, en la seva secció, amb Esther i tot, molt bé. Se nota que és una professora de valencià, en potència. No, soc. Millor o pitjor, però soc. I doncs bé, i moltes gràcies a tots, és que heu arribat fins així, que, cuyo, quin valor teniu. Moltes gràcies. I fins la pròxima. Like, comenteu-vos, és una cosa que mos encanta, que mos comenteu, si mos heu escoltat. Ja ho has dit al principi, no m'ha agradat. Per favor, comentaris, like, subscriuen-se, retweet, totes aquestes coses. I doncs bé, ja ho deixem així i ens veiem d'ací un mes o 5 setmanes, més o menys, en el pròxim Repelent. Suposo que hi haurà un vídeo pel mig. Hi ha certes coses que hauria d'editar, que algun dia editaré i les penjaré. La Laura ahir ja badallant, ha sigut el final perfecte. Vinga, Repelents, adeu!